Aquest dilluns van començar les tasques per poder extreure el fòssil d'un petit vertebrat descobert al mirador del Cretaci a Coll de Nargó. Fins ara en aquesta zona només s'havien descobert nius d'ous i cap esquelet. Durant tota la setmana, un equip d'investigadors de l'Institut Català de Paleontologia, Miquel Crusafont, ha estat treballant per poder extreure la roca on es troba l'esquelet. El que hem fet ha sigut posar aquí un taladre, un gran taladre, amb una broca que hem anat fent forats al voltant de tota aquesta peça i llavors finalment hi posem un tipus de ciment, que es diu un ciment expansiu, que el que fa és anar trencant a poc, sense cap tipus de percussió, la pedra. Ara, en aquest moment, el que estem fent és ja netejant aquestes parts de pedres que es van trencant i posteriorment ho cobrirem amb guix o amb algun producte que faci de protecció per poder donar la volta i extreure tot el bloc. La meteorologia d'aquests dies amb baixes temperatures i ruixats han endarrerit un dia l'extracció del bloc que conté l'esquelet. Tot i això, un cop es faci, queda molta feina per dur a terme. Una vegada haguem tret la pedra, el primer que farem serà portar-la als nostres laboratoris, a l'Institut Català de Paleontologia, Restauració, i, esclar, llavors es fa difícil saber quant de temps necessitarem. És una pedra que, a pesar de ser bastant dura, s'esquerda molt. Per tant, aquesta restauració calculem que pot durar alguns mesos. Una vegada es treu el material, llavors és quan nosaltres ja ens hi podem posar a estudiar, a comparar. Un mínim d'un any no li treu ningú en aquesta peça, com a mínim per saber de què estem parlant. Quan hagin acabat els treballs de restauració i investigació, la peça tornarà a Coll de Nargó, en aquest cas al Museu dels Dinosaures.